Continuem ací a Clar i Ras. Estem als estudis centrals de TVA, la televisió de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, ací a la ciutat d'Alcoi, parlant d'un tema candent i, de fet, si han seguit la primera part d'aquest programa, ho hauran pogut comprovar. Ens hem quedat analitzant un poc, Cristian, després d'haver opinat Vicent, quina és la percepció, diguem, que poden tindre i l'afecció que poden tindre els intercanvis comercials, per dir-ho així, en dues zones, Catalunya i les comarques centrals en general del País Valencià, que tenen ese, que comparteixen aquest estret lligam des de fa segles, com deia Vicent. Has dit que volies afegir alguna cosa al que havia dit Vicent. Vicent ha comentat l'infrafinançament que estem patint els valencians i les valencianes, i jo crec que això és la principal amenaça. És a dir, nosaltres rebem el 5% de les partides econòmiques total que es donen a l'estat espanyol, el 5%, i tenim l'11% de la població total. Per tant, hi ha un infrafinançament molt gran. Som la regió més infrafinançada de tot l'estat espanyol. I així sí que n'hi ha uns responsables amb nom i cognom molt clars. En aquest cas, és Montoro, que és el responsable de finances. Per tant, crec que aquesta ha de ser la reivindicació. Tenim un deute històric, més que un deute històric, jo diria que és un deute odiós, de 45.000 milions d'euros. Per què? Perquè des de l'estat espanyol ens donen certes competències a nivell de sanitat, d'educació, de benestar social, però després no ens arriben els fons, no ens arriba els diners per a poder dur endavant aquestes competències. Què significa això? Que t'has d'acollir al FLA, al fons de liquiditat autonòmica. Clar, això té unes condicions, això té uns interessos, això s'ha de pagar. I això fa que ara mateix el País Valencià sigui una de les comunitats autònomes més endeutades. 9.000 euros per persona, l'endeutament està xifrat en 9.000 euros per persona, i això ja és un lastre molt gran per a que les nostres comarques puguin tirar endavant, per a que el País Valencià pugui tirar endavant, i al final és una càrrega molt difícil de portar. Per tant, Catalunya estigui en un procés d'autodeterminació, evidentment, pot significar una amenaça per a les nostres comarques, però no oblidem que fa 40 anys que ens estan amenaçant constantment amb un infrafinançament per part del Partit Popular i dels diferents partits que han passat per l'estat espanyol a les nostres comarques i en general al nostre territori. Jo abans t'ho comentava fora d'antena, o sigui, fer política ficció és difícil perquè desconeixem els diferents escenaris que es poden donar. Així estem parlant de que possiblement hi haurà arancels o possiblement Catalunya si s'independitza i s'irà fora de la Unió Europea. Que n'hi haurà boicots, que n'hi haurà certs bloquejos, podrien haver per part de l'Estat com a represàlia, entre cometes, bueno, això no ho sabem. No sabem si finalment Catalunya s'independitzarà i en el cas de que ho faça, doncs no sabem si n'hi hauran bloquejos, no sabem si n'hi hauran boicots, no sabem si n'hi hauran dificultats, poden haver-hi convenis bilaterals, les relacions comercials podrien intentar ser com fins ara, estem parlant d'una relació bilateral molt important a nivell econòmic, d'1.000 milions d'euros en l'últim període. No? Per tant, crec que aquestes relacions s'han de mimar, s'han de cuidar i s'han de continuar potenciant, i si han d'haver-hi certs convenis bilaterals perquè això continuï, perquè les relacions econòmiques i empresarials no es devaluïn i no es... Pues s'haurà de fer i s'haurà de fer aquest esforç, perquè al final jo crec que són més les coses que ens uneixen que no les que ens separen. Vicent ho estava comentant, tenim una història comú, tenim uns valors, tenim una sèrie d'aspectes que jo crec que de convivència que ens agermanen o que tenim uns lligams molt importants amb Catalunya. Per tant, jo crec que a nivell econòmic això s'hauria de continuar cuidant, s'hauria de continuar mimant, i no té per què afectar, tot i que evidentment l'escenari és més complex, podria dificultar molt més les coses, però jo crec que amb voluntat amb dues parts dels diferents agents implicats, dels empresaris, dels diferents sectors, doncs jo crec que això seria possible. No? Evidentment, Vicent ho comentava, quin seria l'escenari ideal? Pues jo també veig una demarcació o un estat federal en què cada regió pues, pugui tindre certes competències i certs aspectes poder compartir-los. No? Jo crec que això seria molt més fàcil, seria algo que podria beneficiar i que podria portar a una relació molt més senzilla a nivell comercial i econòmic en aquest cas, i segurament també a nivell social. No, sé que segurament li contestaràs per al·lusions, per certes al·lusions, però es demana que siga al mínim i ens centrem en el... Segurament que menys de lo que hem al·ludit a mi. Anem a veure, jo estic d'acord amb Cristian totalment en que el model de finançació del 2008 no m'agrada.
Fíjate, estem d'acord. El que no vaig a fer és, com Cristian, dir que aquest model de finançació és de Cristóbal Montoro. Aquest model de finançació és de José Luis Rodríguez Zapatero, que en 2008 era el president del govern i es va aprovar aquest model de finançació per a la Comunitat Valenciana sense es vots a favor del Partit Popular, en es vots en contra del Partit Popular. Feta aquesta puntualització, a mi tampoc m'agrada aquest model de finançació que ens va posar Zapatero als valencians, Zapatero als valencians, fet aquesta puntualització importantíssima, jo sempre ho dic, per no enganyar les persones que hi ha darrere de les càmeres, fet aquesta puntualització, ja no faig al·lusions a Cristian per la qüestió, i sí que vull parlar del tema que estàvem comentant tant Pablo com Vicent. No? Jo crec que les postures, els raonaments que ells han fet són perfectament compatibles en el que és la postura del Partit Popular. A mi m'agradaria, perquè eren qüestions de sentit comú, raonaments des de la lògica, des del sentit comú, des del seu saber fer, des de la seva experiència professional i personal, i jo sí que volia ahir introduir alguna coseta, no? I és el tema de que jo en estos moments, si fora inversor o en una Catalunya recent independitzada, en aquesta hipotètica que tu m'has planteges, en la que jo no crec, però bueno, Catalunya recent independitzada, si jo fora inversor, probablement no invertiria en Catalunya. Per què? Perquè el capital, els diners, volen seguretat. Els inversors volen escenaris segurs. Un fondo d'inversió, un banc, un empresari que ve dels Estats Units, anglès, valencià o madrileño, el que vol és que els seus diners estiguen segurs. Tu, el banc on tens la llibreta, on cobres, on tal, vols que sigui un banc fiable. No que de la nit al matí el director el canvi les regles del joc, veritat? Jo i crec que tot el món. Pues el que té molt capital també. I entonces Catalunya en aquest moment no seria un territori de seguretat jurídica, perquè seria un territori on de la nit al matí, de manera unilateral, com tu planteges en el debat, uns senyors decidissin canviar les regles del joc. Claro. I si jo poso els meus diners, es invertisc en Catalunya, però demà aquests senyors tornen a fer pues una altra pel·lícula com la que s'ha fet ara i tornen a canviar les regles del joc. Per tant, jo crec que des d'aquest punt de vista Catalunya no oferiria seguretat jurídica als inversors, al capital, als diners que circulen per el món i decauria i molt la seva inversió de capital. No? El tema de la moneda, la transitorietat de l'euro, és cert, mirem el Brexit que ha passat en el Regne Unit, que quan han començat a parlar de Brexit i quan han votat i si són d'Europa, han tingut una devaluació, vosaltres sabreu més que jo, d'aquest tema, de la lliure esterlina, aproximadament del 40%. No? Això no és un dato positiu, això vol dir que un anglès que ve de vacacions així li costa un 40% més car, això vol dir moltes coses que no són bones per ells. Per nosaltres probablement no siguin bones que Gran Bretanya se'n vagi, però per ells menys. Val? I això passaria a Xina. Jo vull añadir també una qüestió a el que comentava Pablo i a el que comentava Vicent, i és que diu, deixarien d'exportar molts, entonces això és un problema perquè nosaltres no podríem comprar aquests articles que avui comprem. Sí, sí, però és molt més fàcil, i tu com a empresari crec que convindràs amb mi, és molt més fàcil trobar un nou article o el mateix article d'un altre proveïdor, millor dit, trobar un nou proveïdor que trobar un nou client. Ells tindrien que buscar nous clients, i això és molt difícil, buscar nous clients, les empreses catalanes, és molt difícil, sin embargo, jo, ciutadà de Getafe, de la Coruña, de Córdoba o d'Alcoi, seria molt fàcil trobar un proveïdor del mateix article, perquè avui en un món globalitzat és molt fàcil trobar el mateix article en un altre punt, i més qüestions de textil i de més. No? Els que tindrien més problemes són ells, compartisquem Vicent, que ells ho passarien pitjor i ells sentirien amb més força el colp que se li donaria a la seva economia, perquè buscar un client és prou més difícil. Buscar un proveïdor és relativament fàcil. Aquesta taula ens la pot fer el patrocinador d'aquest programa o ens la pot fer un altre, però el patrocinador d'aquest programa la té venuda així. Si tu no li la compres, té que buscar a un altre, i això és més difícil. Tu en una telefonà trobes la taula. Ell en una telefonà no troba el client. Ara es planteja el cas contrari, d'ací cap allà pel que dius tu, i tenint en compte els segles d'història de la relació comercial, de compartir els lligams i de la comunicació que narrava Vicent que existeix entre les empreses. Sí, però com la que tenen els bascos, com la que tenen els gallegos, com la que tenen... És que anem a veure, fora d'Alcoi i de la Vall d'Albaida, del comtat d'Alcoià i la Vall d'Albaida, no fan textil. No fan textil, i resulta que en Andalusia hi ha sectors que venen oli a Tarragona i tenen el mateix problema.
És a dir, que no es creguen que som així l'ombligo del món ni res per l'estil, que és una qüestió d'un món globalitzat. En Andalusia, Jaén i tal, són proveedors d'oli que en Tarragona, i al revés. I quantitat d'articles, que lo del textil és anecdòtic en el volum de l'economia de la Catalunya d'avui, de l'Espanya d'avui. És anecdòtic. Jo parlava del tèxtil, perquè és un del sector que més... I és més, jo no tinc tampoc el dato, com dia Pablo, però em consta que el textil en Catalunya ha baixat moltíssim més del que ha baixat en les nostres comarques. És a dir, nosaltres el textil d'aquestes comarques... potser siga inclús més important a nivell numèric dels que es representen. Són productors diferents, clar. Les més confecció, si és més llàstic que existeix per a... Ja. Nosaltres tenim un estudi... A banda del tèxtil, hi ha més sectors que mantinguen aquest lligam que puga veure's afectats? O jo no sé si vosaltres considereu que ja passa el que passa, ja la independència, com diem, és una hipòtesi més ben viable, perquè de la forma en què està plantejada és il·legal, però la resta de sectors pensen que ja, o hi ha una percepció de que ja està molt tocada la cosa com per a lo millor buscar altres destinacions abans que Catalunya, per exemple? El sector maquinària és un sector fort així al coll, bueno, al nostre territori. Pablo, vamos, el seu sector és ixe, jo crec que ahir el que més pot aportar és Pablo. Jo sí que vull afegir dos cosetes només, que tinc un dubte, no? El tema del projecte de l'art mediterrani, que esta mateixa setmana ha hagut una reunió de 2.000 empresaris en Madrid, i aquest tema jo no sé com pot quedar per la financiació, perquè clar, hi ha una part important que és Catalunya, i l'art mediterrani pues, en un percentatge alt és Catalunya, i això sí que ens pot afectar a l'hora de traure productes des d'ací, o des de Múrcia i Andalusia cap a Europa. I això és un tema delicat. Com a riesgo, com a oportunitat, jo crec que tenim ací una tasca, crec que tots, meravellosa, no? Ens uneix una cultura, ens uneix una llengua, en cas de que s'independissin, tenim un territori on es poden implantar empreses catalanes, perquè crec que l'afinitat és evident, tots estem d'acord en que Catalunya, les Illes, tenim més que en el País Basc, no? I jo crec que ahí tenim una oportunitat, que també, pues, dins d'eixe hipotètic, i tenim una oportunitat bona, no? Que així podem col·laborar perquè les empreses no se'n vagin a Madrid o que vinguin així també. No? I... Tal volta seria una de les possibles. Un riesgo i una oportunitat, sí, que tenim ahir, sempre dins de la hipòtesi que tots veiem que n'hi ha alternatives, que, i són la negociació, el respecte i fer les coses com cal, com no s'han fet. Sí, però també s'ha parlat de punt de no retorn, no? Vull dir, no sé fins a quin punt, no per la independència, sinó per el deteriorament de les relacions que ja puguen haver. Claro, efectivament, és a dir, el que estava dient antes, Cristian, no? que en el cas hipotètic i real, no? de la declaració de la independència, és a dir, si no hem sigut capaços d'arribar a una negociació en aquests anys, difícilment podrem arribar a una negociació econòmica entre els dos territoris. És a dir, al final acaben mal, i les relacions que acaben mal, per molt que intentes suavitzar-les, no n'hi hauria aquest tracte de lliure comerç o aquests convenis que estàs fent tu al·lusió, perquè veig que en aquest punt és molt difícil. Sectors, sí que n'hi ha molts sectors que tenim relació, el sector de la maquinària, el sector metal·lúrgic, sí que n'hi ha molta relació entre proveïdors, clients en la zona de Catalunya. També em preocupa el sector del turisme, no? Perquè el sector del turisme, tu al final, a banda, no? de que ja existís, no? una prima per estar fora del territori català, no? que s'aplica en els hotels i demés, a mi em preocupa que si jo me'n vaig a Catalunya a fer turisme, jo arribi en infraestructures que són de l'Estat. Estem parlant dels aeroports, estem parlant de l'AVE, i això es quedarien sense finançació, perquè clar, si és un estat independent, ja no rebrien per part de l'Estat espanyol per a mantindre, no? aquestes instal·lacions. No? I a banda d'això, jo també estic d'acord en que la més perjudicat és Catalunya. No? És a dir, ja n'hi ha sigut diversos empresaris que, visto lo visto, no? i veient com està duent el procés, ja han advertit, no? que si continua fins a aquest punt de no retorno, pues, les seus principals les traslladarien a altres llocs. No? Estem parlant del Sabadell. Avui està baixant tota la bolsa, especialment està baixant la banca catalana, o sigui, els bancs catalans. Claro, claro. Especial, de manera especial sí, i diferenciada. De... Claro, el dilluns, només el dilluns, ja havien baixat l'IBEX 35, vull dir, és que els impactes a l'economia es veuen en els indicadors, no, que ens donen. No? Però clar, és que és normal, sobretot entitats finals... I la pregunta és, tot això se li ha explicat al català de peu? No ho sé, jo he parlat en català d'allí, ningú li ho ha explicat.
Pablo, tots tenim coneguts, familiars, cosins, amics en Catalunya. Ningú els ha explicat aquesta història, el debat que tu has plantejat avui. I el dia després, què? Ningú els ho ha explicat. Els han venut la tierra prometida. Les han dit que esto serà la panacea, que en el moment que nos quitemos el yugo d'Espanya que nos ahoga i nos asfixia, aquí ataremos lo resto con longanizas, los perros con longanizas. Ningú els ha explicat la veritat del cuento. Ningú els ha dit que tindran una moneda que es devaluarà. Ningú els ha dit que crearan inseguretat de cara a l'inversor estranger. Ningú els ha dit que en les bolses, ningú els ha dit que poden haver arancels, ningú els ha dit... Totes aquestes qüestions ningú els les ha dit. Fernando, ni uns ni altres. Eh? Ni uns ni altres. El problema, sí, dice, sí, la falta de... A mi em dóna la sensació de que al final estan manipulant allí, al ciutadà. No, però és que allí només hi ha un altaveu. Si voleu, parlem clar. I ras, com diu... Jo crec que n'hi ha que parlar clar i ras, no? Estem així per això. Claro, i si voleu, posem així cortines i fem el que... per quedar bé. Ahir el Partit Popular no té ningú altaveu. En la Catalunya d'avui dia. En la Catalunya de fa un any. I ho sabeu. I ho sabeu. Es refereix a mitjans de comunicació? Els mitjans de comunicació i l'educació són les dues armes fonamentals per jo poder permear, per jo institució pública, per jo institució privada, per jo qui siga, poder contactar, poder contar la meva pel·lícula, poder contar la meva vida en la societat. Hi ha dues maneres, les més importants, probablement hi hagi més, l'educació i els mitjans de comunicació. I tu, Nando, saps com jo quina és la realitat de l'educació. No anem a fer ara un debat de l'educació en Catalunya i dels mitjans de comunicació, sobretot els públics, en Catalunya. Jo crec que és absurd fer-ho. Jo crec que tota la gent... Ens podíem pegar així una setmana i allí... Tu, en aquest programa, en clar i ras, has convidat al PP, que ha vingut. Has convidat al PSOE, has convidat a Compromís, que no ha volgut vindre. I altres que m'intenten... Has convidat a Enguanyar, no està així sentat. En TV3 no conviden al Partit Popular, perquè no interessa que la versió del Partit Popular arribi als catalans. I el que estic dient saps que és veritat. Podem posar-se una venda en els ulls i dir és que nosaltres no podem arribar a la societat. Dia Vicent, vosaltres tampoc heu contat la vostra pel·lícula. És que no la podem contar, és que no tenim mitjos. En l'educació s'educa els xiquets dient que Espanya no s'oprime, que Espanya no es roba i que Espanya tal. Jo no puc dir-ho perquè jo no puc desmuntar aquest mito perquè jo no tinc l'educació en Catalunya, el Partit Popular. Si voleu, comentem així de clar. I jo, com no tinc TV3 i a mi no em donen una cadira com aquesta en TV3, no puc dir... És que l'educació no és del Partit Popular. No, no és del Partit Popular. L'educació és universal, és pública, és tal. Però és cert que en Catalunya s'educa els xiquets en aquestes qüestions que t'ha dit jo. Ahir, espero... Nando, si la versió del Partit Popular arriba perfectament a Catalunya. Si la versió del Partit Popular, tothom la van poder veure el diumenge. Jo en un tema tan important no vaig a jugar en eufemismes. No vaig a jugar en eufemismes, vaig a parlar, com diu el programa, clar i ras. Ahir i este matí, els xiquets que tenen la sort, la desgràcia, que tenen la realitat, que ells no han triat de ser fills de Guàrdia Civil, els han assenyalat i els han triat de classe. En l'autorització i en els permisos dels mestres. Tots coneixem quina és la política educativa del Partit Popular. I això no és de voler sentar-se en una taula de res. I això està passant en Catalunya, Cristian. Si el ministre d'Educació... Ho diem i si voleu ho neguem i diem que en Catalunya l'únic que ha passat en tot aquest temps és que uns homes van pegar a vosaltres el diumenge en unes votacions. Si voleu, continuem en aquest tal. I si voleu, contem la veritat com és. Jo vos demanaria que no continuarem per aquests derroteros per sentar-nos. No, però és que, claro, Vicent m'ha fet una pregunta, però vosaltres tampoc la veu contar, jo dic, és que jo no puc contar, és que jo no tinc la sort de tindre una TV al coll que em conviden a donar la meva expressió. Allí hi ha voz única. No, teniu televisió espanyola i la controleu i feu el que voleu. Allí hi ha pensamiento único, Cristian, i el que no pensa com jo, lo tiro. Voy a l'hotel donde está hospedado y le digo que lo tiro. I si no me hacen caso a mi, ciudadano, voy como alcalde de la CUP. Això, la subdirectora d'informatius de televisió espanyola li passa l'argumentari del Partit Popular als seus periodistes i això està denunciat. Saps? I això està denunciat. La manipulació i el control del Partit Popular que fa dels mitjans de comunicació públics, això està denunciat. La subdirectora dels mitjans... No facis riure davant de tots els alcoyans que estan a la tele i de tots els ciutadans de l'escola. No facis riure. Però si això és evident. TV3 és lo de TV3. No, no, jo estic parlant de televisió espanyola. Hasta ara estaves acertat i bueno, podíem matisar. Ara estàs fent riure. A més... Dir-lo que estàs dient davant dels espectadors. El control que fa el Partit Popular dels mitjans de comunicació públic és alarmant, preocupant. Per això Pablo Iglesias pot estar tots els dies en la Sexta, per això
això Pablo Iglesias pot estar en 4, claro. En Telecinco, en Antena 3 i en la 1, perquè quan trobem Moratos les televisió. No facis riure, Cristian. Televisió espanyola. Cristian, no facis riure. Televisió espanyola. Si tot, tot espanyol sap. Pluralitat. El tema, per favor. A veure, si la versió... Pluralitat. De, la versió, en TV3 el que no me gusta... Si la versió educativa del Partit Popular la coneixem tots, si, si el que va ser ministre d'Educació, Bert, ho va dir, l'objectiu és espanyolitzar a tots els catalans. Això ho va dir el ministre Bert. I per tant, jo crec que bueno, això és una evidència. Però si tornem, tornem al tema, jo crec que hem de veure com a oportunitat el tema del corredor mediterrani. Crec que a nivell d'infraestructura s'ha de continuar invertint i això és una oportunitat que, si això al final tira endavant, doncs ens beneficiarà a tothom, perquè és el principal objectiu. Després, s'ha parlat de ser atractiu. Jo crec que les comarques centrals s'han de continuar potenciant perquè entenc que han de servir de reclam per a noves empreses i en aquest cas, en el cas d'aquest hipotètic cas de que Catalunya s'independisse, per a poder atraure a noves empresaris i per a poder, per a poder crear nous llocs de treball que al final té que ser l'objectiu de tots els que estem, de tots els que estem ací. I, bueno, i al final jo crec que ja per acabar crec que els catalans i en general Espanya, ja, els pobles d'Espanya de qui es volen independitzar és de Rajoy, és del rei i de les polítiques neoliberals que estan duent a terme. Bé, per no focalitzar més, perquè veig que si continuem així al final anem a debatre del que no es convé, m'agradaria, estem quedant sense temps també, així que m'agradaria que cadascun de vosaltres fareu una reflexió final entorn a tot el que hem parlat així. Pablo, començaríem per tu. Bueno, jo la reflexió única que crec que és el sentit comú, és a dir, senyors, anem a sentar-se, anem a intentar suavitzar les tensions que n'hi ha, anem a fer propostes, com ha dit antes, innovadores, anem a canviar el sistema. Definició no només per una, perquè també estic d'acord amb la infrafinanciació que està patint la Comunitat Valenciana, anem a fer algo que siga just, algo que siga equitatiu per tots, i a partir d'ahí anem a construir, o entenc jo que hauríem de construir, un nou sistema nacional més permissiu i que intentar oblidar-se, conforme Vicent també comenta, el resquemor que existís, no?, en diferents comunitats, entenc jo, no ho sé, que és per ser una democràcia relativament jove, en la qual, escolta, tots puguem tindre sentiment patriòtic de la comunitat o de l'Estat per ambes parts igual. Nando, quina seria la teua conclusió? Per favor, centrant-nos més en el sí, tema sí, que sí. Us he plantejat. Sí, posament positiu. Jo es proposa per part de Pablo un nou model territorial, per dir-ho d'alguna manera, no? Estaves comentant i jo totes aquestes qüestions que són en positiu i que busquen que la gent se senti, les compartisc i les entenc, però al final hi ha que ser realistes, no? I en aquests moments en Europa la major dosi d'autogovern i d'independència que es dona en Espanya i especialment en Catalunya i en el País Basc. Dir, és que, no sé, l'estat autoritari espanyol. Habrá que estudiar un nou model perquè, clar, estem oprimint a... I resulta que dins de tota Europa, pots analitzar cas per cas, el règim, l'estat membre d'Europa, on més dosis d'autogovern i d'independència, ja, al final, per als seus territoris, és el cas espanyol i en concret el País Basc i Catalunya. No? Podem aprofundir, es pot aprofundir, perfecte, no hi ha ningú problema, vamos allá. No? Però, claro, jo crec que ja puc compartir el criteri de Pablo, la postura, jo li posaria una coma, però primero restablezcamos el orden, la ley, y cuando las cosas sean normales, para que se puedan sentar las personas en una mesa, entonces nos sentamos. Pero primero habla que restablecer el orden, la democracia, la Constitución y el Estatuto en una comunidad donde llevamos unos días donde todo eso está alterado y donde eso pues sabemos que está de una manera importante atacado, ¿no? Yo creo que para sentarse en una mesa debemos buscar las condiciones idóneas, Pablo. Y las condiciones idóneas en estos momentos donde la gente no respeta la ley, donde los gobernantes incitan a que no se respete la ley, donde la gente se pone en las puertas de los hoteles para que saquen de allí, donde los alcaldes llaman a los propietarios de los hoteles. Los que llaman autoritarios al régimen español, llaman a los hoteles y les dicen que o sacas a la Guardia Civil de tu hotel o te cierro el hotel durante 5 años.
Hostia, más autoritario que eso, creo que no hay nada en la vida. Porque yo creo que esas no son las condiciones favorables para que dos personas se puedan sentar a una mesa. Restablezcamos la orden, la ley, y cuando todo esté, la Constitución encima de la mesa, el Estatuto de Cataluña encima de la mesa, y todo encima de la mesa, entonces se puede hablar y se pueden ver las cuestiones, ¿no? Pero esa coma yo creo que es importante, porque dos no se pueden sentar en medio de una trinchera, ¿no? Yo creo que debemos quitar las trincheras y cuando esté todo despejadito y claro, nos sentamos a hablar de lo que sea. Pero esa es la arte de la política, hablar precisamente, llegar a puntos de acuerdo y de entendimiento. Perdona, Andrés, yo también decidiría en ese Parlamento el poder invitar a agentes sociales y económicos para que puedan aportar. Perfecto. Perfecto. Gracias, Andrés. Son pieza fundamental de una sociedad. Sí. Vicent. Jo vaig a ser prou breu, vaig a quasi acabar conforme es començava, no? Jo, conforme dirien els germans catalans, seny, coneixement. Estem en una situació, crec que crítica, delicada, i jo crec que no és moment de mirar massa cap darrere, perquè no aprenem del que ve de darrere. Jo crec que és moment de pensar endavant i buscar solucions, que les hi ha, no? I passem per el que he dit, no? Actitud, ganes de voler donar solució, i entre tots buscar una solució que sigui la solució per a tota Espanya. Perquè crec que el que és hora de sumar i no de restar. I quan dic restar, dic territori que considerem que tots a una, com dia Fuente Vejuna, no? Podem anar tots a una, no? I crec que tenim més força anant junts que per separat, sempre, respetant i democràticament. Gràcies, Vicent. Cristian. Sí, també seré molt breu. De fet, m'ho tinc apuntat per a no... Per a fer-ho un mínim. Bueno, a veure, pel que hem començat parlant al principi, crec que la repressió policial no és el camí. La violència mai pot ser un instrument de la política i en aquest cas s'ha fet. Crec que el consens, el diàleg, ha d'estar per damunt de tot i al final la solució passa per fer un referèndum pactat, com s'ha fet en Gran Bretanya o com s'ha fet en Canadà i en altres regions del món. Més vinculat a l'economia local i de les nostres comarques, crec que les comarques centrals han de continuar potenciant-se, han de continuar dotant de més contingut i al final han de ser atractives per a poder ser un reclam de noves empreses i poder crear nous llocs de treball. No s'han de perdre els vincles comercials, sigui a través de convenis bilaterals o sigui el que sigui, en el cas hipotètic que parlàvem al principi. I crec que sobretot, per damunt de tot, que s'ha de revertir la situació d'infrafinançament que estem patint tots els valencians i les valencianes, perquè si no estem amb una motxilla molt difícil de dur. Un sí o un no, vaig a demanar-vos a cadascun, sí o no, exclusivament. Creieu que la situació, el dany que s'ha fet, la polarització, l'enfrontament és irreversible, vull dir, en quant a que tot torni al que seria el seu cauce habitual? Sí o no, Pablo? Sí que és reversible. Sí, reversible. Vicent? Reversible sempre, però en peros. Cristian? Jo desitjo que sigui reversible. Crec que tots coincidim en que desitgem que sigui així, perquè no sé si considerem algú, algú pot considerar que al final això pugui aportar massa beneficis, no? Vist del que estem veient aquestes jornades. Bé, anem a deixar així esta primera edició de la nova temporada de Clar i Ras i hem vist el debat més que interessant del que ens hem oferit i els que continuarem oferint-les i oferint-los en properes setmanes. Pablo de Gràcia, Ando Pastor, gràcies. Vicent Sánchez i Cristian Santiago, moltes gràcies per haver estat així amb nosaltres. Quedeu convidats, com sempre, segur que estàs a vostra casa i ens veurem les cares en futures edicions. Gràcies als quatre. Moltíssimes gràcies. A tots. I vostès, no es menegen d'ahir, encara ens queda més que parlar així en Clar i Ras, i així a TVA, ja sabem, televisió de proximitat, la que ens interessa, ara el Collar Comtat i la Falla de Castellà.